anys, molt d'ànim per a continuar aquestes mobilitzacions, per a mostrar el nostre rebuig a les mesures que volen prendre de comiat. Companys, molt d'ànim per a continuar en una lluita. Dins del desastre de notícies que ens apareixen últimament, tenim una relativament bona notícia, i és que l'acció conjunta que tots els sindicats majoritaris, la major part de sindicats representats en les taules de negociació de la funció pública i del sector públic valencià han aconseguit que s'admet a tràmit un recurs per a paralitzar el decret de retallades de la Generalitat. La laboral facilita molt i moltíssim que les empreses actuen unilateralment sense negociar res amb els treballadors i, per tant, obligar-nos als treballadors a tindre com a únic recurs als tribunals amb moltes més dificultats que s'han posat en les noves mesures legislatives aprovades pel govern central. Serà dur, serà molt dur. En el centre Lluís Vives la policia detenint a xiquets de 13 anys en València en l'any 2012. És increïble que això estigui passant. Hem de donar una resposta. Que no mos puguen amenaçar perquè no mos han de guanyar. Moltes gràcies i ànim per a participar. Gràcies. He llegit el BOE, efectivament. Estem en l'època de Franco. És possiblement la reforma laboral més agressiva de la història de la democràcia, la reforma laboral més agressiva des que es va aprovar l'Estatut dels Treballadors. La incompetència dels directius d'esta empresa per a governar-la ara fa més fàcil que ens puguen tirar al carrer. I cadascun dels que es queden en aquesta empresa ha de saber que el que pot fer és agarrar el seu contracte laboral, el seu conveni col·lectiu, l'Estatut dels Treballadors, la vida i la carrera professional i cremar-la. A partir del dia 1 de març, qualsevol persona que agarre una malaltia i estiga de baixa més de 15 dies cobrarà el 80% del seu salari. L'únic luxe que ens podem permetre els treballadors valencians i espanyols, i concretament els d'esta casa, és la dignitat. Us demanem a tots els que esteu ací que defensem esta empresa, que defensem els nostres llocs de treball. Diguem no. Gracias. Creo que todos los que estamos aquí en realidad somos los trabajadores, los que sacamos adelante esta tele y los que realmente la sentimos como nuestra porque la hemos hecho nosotros. Gente que ahora pretendan deshacerse de nosotros, gente que realmente no sabe hacer su trabajo, que son muy burros y que no han sabido gestionar esta tele como había que gestionarla. La televisió valenciana la volem nostra, la volem de tots, la volem pública, la volem realmente democrática y que cumpla con las expectativas que se depositaron hace ya muchos años. Esta setmana la plataforma s'ha posat en contacte amb diverses institucions, universitats, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el Consell de Cultura, per a intentar rebre el suport social i defensar el paper fonamental que tenim els nostres mitjans per a la societat valenciana i que no se la puguin carregar de cap manera. Som part essencial de l'autogovern dels valencians. Capar això, llevar-ho, destruir-ho, és destruir part del patrimoni dels valencians. Hi ha 4 que volen forrar-se d'això i no ho ha de consentir la societat valenciana. I a la lluita i el diumenge tots al carrer per a parar la reforma laboral. Gràcies.